Des de l'optativa de Física i Química hem estat fent el projecte de la motxilla bioclimàtica durant el segon trimestre. El nostre projecte ha consistit en prendre dades de la il·luminació de les nostres aules i analitzar-ne els resultats. Hem dividit la classe en diferents grups i cada un d'ells ha treballat unes condicions diferents. Aquests han sigut la il·luminació a nivell de taula i a nivell de terra, amb les persianes pujades i amb les persianes baixades, amb els fluorescents encesos i amb els fluorescents apagats. El nostre grup ha analitzat la variable de la il·luminació a nivell de taula amb un llum natural comparant-la amb la il·luminació a nivell de taula amb un llum artificial. L'any vam analitzar la classe de tercer d'ESO A. Les condicions de l'aula són orientada al sud, té finestres a una quarta part de la classe. Les dimensions de l'aula són de 175 metres cúbics. La distribució de les taules és de 3 fileres de 2 en 2 a cara a la pissarra. Hi ha 3 fileres de 6 fluorescents separats per la biga. Abans de començar amb la presa de dades, ens van fer diferents hipòtesis dels resultats que obtindríem i dels factors que influeixen en la il·luminació. Els més destacats van ser el color de les parets, dels armaris i de les pissarres, l'orientació de la classe i de les finestres, l'hora i el dia en què es prenen les dades i el tipus de fluorescent. Per les persianes pujades, el que pensàvem que succeiria és que la part que estaria menys il·luminada seria el costat més proper als armaris. En canvi, la més il·luminada seria la més propera a les finestres. Per part de les persianes baixades pensàvem que la llum estaria repartida per igual. El dia 13 de desembre vam prendre les dades. Primer, vam buidar la classe traient totes les taules, cadires i jaquetes. Un cop desallotjada, vam prendre les mides de la classe amb el distanciòmetre i vam dividir la seva superfície amb una quadrícula de 100 cm. En cada intersecció hi vam col·locar un gomet que més endavant seria de referència per prendre les dades. També vam preparar una caixa de cartró amb l'alçada d'una taula per poder mesurar el nivell de taula. L'aparell que vam utilitzar va ser un luxímetre, que mesura la intensitat de la llum amb lux. En total vam prendre 49 mesures per cada condició. El nostre grup va necessitar mesurar 2 cops la classe, un per cada condició. En els 2 vam utilitzar la caixa de cartró. Un cop obtingudes les dades, les vam introduir en un Excel. Alhora, també vam elaborar un plànol detallat de la planta de la classe amb el programa AutoCAD. Els dies següents vam analitzar les dades i vam crear unes corbes Isolux utilitzant diferents eines de l'AutoCAD. Al finalitzar aquesta tasca ja vam poder treure les conclusions dels plànols obtinguts. Les corbes del plànol de llum natural han quedat més o menys paral·leles a les finestres. On hi ha menys intensitat és als armaris i, per contra, on més, a les finestres. Les corbes de llum artificial han quedat seguint la forma el·lipse, d'una manera que hi ha un punt on la intensitat és més forta i es va dispersant pels voltants. Segons les dades orientatives dels valors mínims per a les escoles, l'aula analitzada supera els mínims sobretot en les persianes pujades. La zona que no queda prou il·luminada és la pissarra. Per això proposem les següents millores. Hem pensat que les propostes per millorar la classe serien posar els fluorescents tots del mateix color, a ser possible blancs, és a dir, llum freda, posar LEDs a la pissarra, ja que és una zona important de la classe i està poc il·luminada, posar amb LEDs i no una bombeta qualsevol, ja que aquesta estalvia més. Pintar les parets de color blanc, ja que és un color que reflecteix la llum i així s'aconsegueix una millor il·luminació. Posar les taules a prop de les finestres, d'aquesta forma aconseguir aprofitar més la llum natural, que és molt millor que l'artificial. La importància d'una bona il·luminació com a hàbit saludable.